Avui no és un al carrer, avui és un al camp. Avui us ensenyarem com es fa una calçotada. Bé, malament, això us ho deixo al vostre criteri. Vamos allà. Bueno, aquí veiem la gent que treballa, que és Sílvia Petit. Sílvia. No, vull dir una cosa, estava sola fins que has arribat tu amb la càmera, que han vingut tots. És muy fuerte, ¿qué es esto, nena? Es un poco porno, ¿no? Esto, Nacho Vidal. Vale, i què passa? La gent treballa? Que no ho veus? Bueno, ara estan tots aquí, però fa un segon el David Prats, que és l'anfitrió, no sabia ni que era un calçot. I què esteu fent? Què esteu fent? Estem col·locant els calçots per coure'ls. A veure, tampoc, Laura, això ho veient la gent ja ho sap, eh? Una pregunta absurda. També te lo però ens veu gent de tot Espanya, eh? Cuidado. Hombre, la gent d'Espanya sempre fa una calçotada perquè és una cosa molt típica, tradicional catalana. Sobretot José María Aznar, és molt calçotaire, eh? Julià Camprubé és la típica que sembla que faci coses que la diu, venga, vamos, però no ha fet absolutament res. Julià Camprubé, què estàs fent? Pues treure els calçots aquí perquè són inútils. Passar-los allí. No, i apartar-los per fer... Així, saps? Molt bé, gràcies. El chavalito, a part de cantar, també, pues, hace cosas. A mi m'agrada ser de l'equipo del colza, saps? Que vas tot el dia així i vas amb l'altra mà a la butxaca mirant i dient que la resta ho està fent malament tot, però tu no fas una merda. L'equipo del colza, això s'ha de fer, o sigui, això fa braç, eh? Sembla que no, però és un esforç. Està sola treballant, la drames. En un moment que treballa, efectivament. Vol que l'enfoqui. Vull dir una cosa, mireu la roba de l'Álvaro, per favor, es nota que ve de festa directament, ha empalmat i encara va de sábado, de viernes noche. Mireu les nostres pintes, bueno, la de la Laura sempre és així. Tampoc hi ha més. És cierto. Però mireu quina elegància. Ja, bueno, jo... Future Project, clar, és que ell, pobra, és un projecte de futuro, estamos en ello, hija. Seria petit protagonista, sí, els del colze, sí. L'equip de colze. A part, la gent que està amb la cervesa, que és com que anima, i que diu, si necessites algú, aquí estem. Què necessites? Una cervesa? Te la porto. Ja està. Vinga, gràcies. Nos vemos d'aquí unes hores, a veure què tal. Bueno, anem a per qui ha ficat. El David... No, això no val. No, que no vull sortir. A veure, anem a parlar amb l'anfitrió de la Masia, el que sempre pringa. Què tal, David? Com estem, Laura Rovira? Que alto eres, coño. Avui has vingut a Valls. Per quan un golf fas a Valls? Això està parlant aquí amb Espinosa, perquè no em deixa sortir... Se va yendo, jo ahí pegándome. Per quan un golf fas a Valls, va? Home, a veure, si em patrocinen i em donen coses, jo vinc. A parlar-ho. Ho parlem. Estàs segur de deixar la teva Masia en mans d'aquesta gent? Sí. Jo, a veure, aquí hem fet moltes festes amb altra gent, vull dir que hi ha plena confiança. Tu ets un expert calçotaire, no? Sí, més m'agrada menjar. Un tio de Valls, de Valls. Sí, jo sóc nascut aquí. Molt bé. Com s'ha de fer una bona calçotada? En primer lloc, netejar bé els calçots, eh? Vull dir, aquí, entre tots i totes, hem netejat bé els calçots, ara els estem col·locant, i aviat, doncs, començarem a encendre el foc. I bé, quan comenci a arribar la resta de gent, doncs ja pararem. És una altra, la resta de gent que arriba ja quan ja està quasi tot fet, eh? Sí, vull dir que aquí només som uns quatre que treballem, eh? Vull dir, però bueno. No t'ho claves, tu no has fotut res. Silvia Petit, sempre presente. Bueno, ara, després veurem com s'encén el foc. Gràcies. Espera que els tinguem tancats. A veure... Ho veiem bé. Sí, Adri? En una nova edició del Pelo Pico Pata de golfes. Meri, què tal? Atenció. Claro, qui vol persones tenint aquesta gossa? Una gossa també sempre va bé amb una calçotada per tirar-li menjar. I perquè són millors que les persones, què conyo? Meri? Eric Rosique, què tal? Com què tal? Molt bé, gaudint de la calçotada ballenca. Eric Rosique, un crack de los cracks. Ahí està, eh? Aquí no podíem faltar la calçotada, Laura Rovira. Molta cervesa ja, comencem. Ja, efectivament, sempre presente. Una cosa, què has fet tu, Eric? Pues he tallat els calçots, el de netejar-los, els he posat aquí perquè, clar, aquí la gent es columpia. Aquí, clar, o sigui, aquí treballem només els que sempre treballem. O sigui... No, que està molt bé, no hi ha un problema. A veure, espera, però igual si em fico aquí baix... Grava, eh? Ara, veus aquest és més potent. L'hombre del fuego. T'encanta el fuego?
Gaco, las cenizas. ¿Quién diario estás cremant? Pues no sé. Moto mami. Estic cremant a la Rosalía. David Prats ho continua intentant. No li va el metxero, eh? Un encenador pel David que no pot, eh? No, és que no va aquest. És l'Àlvaro. Espera't, que m'hem cridat la... Agafa-ho d'aquí, si no. Sí. Agafa la farema d'aquí. És el que faré. I ves per l'altre costat perquè s'hauria de portar al centre. Dóna'm més paper. Bé, això s'encendrà, eh? Però superbé, a més. Però avui? Sí, no, perquè està la flama baix, que és el que s'ha de passar. La flama no? És de tot un poble molt bé. Ja te digo. Aquesta i el fuet. Sí, està allà el fuet. Exactament. Quants fuets hi ha? Dos per 15 persones. Hola. O sigui, inexplicable, sí. Vale que hem vingut d'una pandèmia i hi ha una guerra, però igual quatre fuets... El fuet de moment no és com l'oli de girassol, de quan moment ja... Quan arribin els altres de quimeres, ja no n'hi haurà de fuet. Os lo digo, perquè no lo vamos a comer ahora. Efectivament. No, a ver, no haver llegat tarde. Exacto. Sí. El fuego. Estomba, eh? Hosta. Se llama la Silvia. La Silvia, la única que se arriesga a su vida. Bueno, pero... Estoy cachicharrando. Yo soy muy de pobla. La cara que no sé. L'Álvaro es l'únic que va donar confiança, va dir, tranquil, jo... Jo, a veure... Si jo sempre un moderno... Explica'ns. Pues estem... Saps què passa? Que hi ha molt de vent. Hola, Valls. I a part de la terra de Castells és terra de vent. I se'ns crema molt d'una banda, perquè mireu, el foc va cap a ella. I, bueno, quina és la solució? Doncs pues que el David Prats havia de buscar un lloc que no corres bé, no ho ha pensat. No té cap problema, ja està fent una cervesa. Guap! La deixem aquí? No, molt lluny. Aquí hi ha xaleria. Anna, com està? Hi ha una cançó. Doncs mira, fem aquí el rabanito, aquesta. El rabanito va fora perquè si no caurà bé. Hi ha un rabanito fora, primer pas. I tallem això i després lo piquem així. Perquè pensava que ho agafava la potser de dins. Ja, bueno. Perquè al final, el que fas és que ara entrarà aquí la sal i l'oli. A l'anterior. Sí. Maluma baby. Es que m'encanta Maluma. Ja les feministes me diran, ah, Maluma, canciones maltratadoras. Maluma. Volen fer-lo, però no sé. Va, ja. Ara ha arribat el moment de la carn. Seguir-me. Com sempre, los machos de la ràdio. Paranas y turro. Si no cagas fora, donarem compte amb esto. Caga, tío. I això ens dona un munt de carne. Quina carn tenim, Eric? Bueno, tenim xai, tenim salxitxes, però com heu vist, el resultat final sale mal. Anem a parlar amb la Sílvia, que està ja exhausta de treballar. Estic mort, això és un engany. El David Prats és un traicionero. Ens ha enredat i no ha fet res. I a l'Adrià me tira pedres i pinyes. Estic molt cansada perquè el vent bufa molt i ens cremem la cara. Estic achicharrada. Això és una calçotada, amics i amigues. Ràpid, seguiu-me. Aparteu-vos. Arnau, què tal? Molt bé? Ei, què tal? Ui, m'has agafat amb la meva cinta molt... Ara molt millor. Què tal? Com estem? Bé. Has vingut ja per fer la carn, no? Com? Has vingut per fer la carn. Jo he vingut a prendre una birra de més. No sé si has dit a plano, però... Uau! Perquè es veia que aquí serveix aquí. Fantàstic. Anna Frixac, Anna, no te'n vagis, vine cap aquí. Anna Frixac, què tal? Bé, una cosa, tu has vingut aquí a organitzar una mica tot, no? Apaga't ella. Un aplauso per a ella, la patrocinadora d'esta calçotada. No, he vingut a que estés tots junts bé i tinguéssim un dia de trobada al mig del camp. I jo també, tu també. I jo també, també no hi estem. Tenim Chartres. Hi ha Chartres, hi ha de tot aquí. Hi ha Ginebra. Hi ha Ginebra. I sexe. Yep, això és de la final. Hem passat a fer orgia per aquí. Com ho veus, Anna? Jo estava buscant cervesa i no m'he enterat. Mateus, una birra. Gràcies, Arnau, per tota la teva... Sí, no sé, has vingut... Col·laboració. Hola, què tal, com estàs? Ha vingut l'Anna, sota la meva cara, doncs vale, jo marxo. Una per mi, gràcies. Ara anem a Adrià Recasens. Vine cap aquí, Adrià Recasens, vine cap aquí.
Nosaltres comprem un xartrés i ell, abans de dinar, ja es fot un got de xartrés. Què tal, Adrià? Molt bé. Però com et fots un got de xartrés ja abans de començar? Home, perquè més tard ja no es pot veure. Per què no es pot veure? Perquè s'ha de conduir. Cuidado, que bé, si li ha venit. Atenció. Perquè ell és al barri del Port de Tarragona, que són macho mens, i porta la cucafera. No, no la porto. A mi m'agrada, ell fa les fotos, a mi m'agrada més la mulassa, però ell mulassa porta la cucafera. Mulassa forever. I els mulassa, els cucafera mens, veuen xartrés. Però, a part, abans de començar, l'astre n'ha d'ell, cuidado, eh? No pot faltar un xartrés de Tarragona. Efectivament, Adrià Requesens, el més tarragoní de tots, eh? I tant. Visca no la cucafera. Visca. Visca més la mulassa. També. Gràcies, Vermut Miró de Reus, per aquesta calçotada. Oh, no! A veure, Quimeres Team és la gent de Quimeres que n'ha fet tot una merda perquè ha arribat tard. Llavors, anem a gravar-vos. A veure, Anna Frixac, de nou. A veure, Laura. Estefania, atenció. Estefania, supervaquera. Què tal? A veure, això era una estratègia per no fotre res a la calçotada? Òbviament. L'hem pillat menjant? Només mengen i veuen, eh? Estem al costat de la nevera. Realment, no s'ha mogut d'aquí, d'aquesta zona, no han anat ni a veure el foc, eh? Són més llestes que les de la ràdio, no passa res. Això és veritat, això és veritat, eh? Això és veritat. Que esteu amb, què estàs amb? En Vermut de Reus, evidentment. És que se m'havia oblidat que eren de Reus, les dos. Això són més llestes i hem vingut més tard. Talla. A veure, a la ràdio estem d'enhorabona perquè tenim una nova membre, sobretot perquè és una nova amà membre, i aquí és la que l'ha parido, Maria Ardit. Maria Ardit. Porta, vine, porta-la. Que vingui, que vingui. El padre Eduard, Maria Eduard, i la nena que hi ha aquí, Mar. Sí. El futur de la ràdio. És la primera calçotada. La primera calçotada. Sí. No, l'última segur. No, l'última, no. Què tal la maternitat, la paternitat? Que no s'enganyen, que no s'enganyen, eh? És duro. I intenso, és intenso. Sí, sí, la paraula sí, la és intenso. Sí. El pitjor, jo vull recalcar, eh? Maria, tu pots beure ara mateix cervesa? No, no. I has pogut beure durant l'embaràs? No. Però bueno, jo, jo he begut pels dos. Lo mejor es ser el hombre de la relación y ya está. Bueno, però pròximament la veig a golfes, eh? Si aguanta golfes, la veig. Venga, hecho. Venga. Hecho? Venga. Chinchin. Espera, espera, que agafo la Coca-Cola. Atenció, la Coca-Cola, que l'àstima. De Coldplay, Coldplay, si voleu venir Coldplay a golfes, també invitados. Venga. Chinchin. Amb una calçotada sempre hi ha gent que no és benvinguda, com gent de Reus. Gent de Reus, hola. Hola. Gent de Reus, Nia... Voladís. I Laura, el millor nom del món, sí, però que no sabien el que és el xartrés. A simple vista, què us sembla? Està super perquè, mira, té com a... ens ha ensenyat que té com un Reus, Reus, eh? Bueno, ah, diu, veurem. A veure, ara el tastarem i veurem què tal. Ara començarem a elaborar un pla de comunicació del xartre. Que no hi ha Reus. Reus, perquè a Reus només arriben les merdes. A part d'aquí, Arnau Curto, què tal? Què tal? Què et sembla això de que no saben el que era ni el xartrés? Bé... Bé, jo ho entenc, també és com un mecanisme d'autodefensa, no?, del poble que tenim aquí uns quants quilòmetres al sud. Ficareu un pip, que diguem Reus, no? Puta Reus, sempre. No, però és igual, ok, perfecte. Sí, no, m'agrada, vull veure la cara que fan. És com quan agafes un tio de Girona i el portes una calçotada i no sap què és. I era com... Agafa el calçot i diu, com es fa això, tio, com es fa? És com ara veurem, sud, hem menjat els calçots, hem menjat la carn, ara veurem el xarrés. Per cert, brutals, els calçots, la Sílvia els ha fet molt bé. Sílvia i Álvaro, un aplauso per a ellos, sí. Ah, sí, anem a veure la Sílvia, anem a veure la Sílvia perquè està derrotada. La Sílvia està derrotada, panxa a l'aire. Però han sortit molt bons els calçots, eh, Sílvia, gràcies. Res. Te quedaràs aquí? Una mica, és que m'he aixecat a les 6 menys 20. Deixem-la aquí. Grava, grava, aquest moment. Això és la imatge de l'èxit. No sabem qui l'ha invitat, però està aquí senyor Ramon. Senyor Ramon, què tal? No. Sí, ja som amics, senyor Ramon. No, no et falta mai la beguda. A mi mai, mai. Home, aquí el solet. Què li han semblat dels calçots? Molt bons. Sí? Home, ens ha convidat el David. I vostè què estava bevent? Jo, ara res, vi, em van posar... I veurà xartrés o no? Home, xartrés, això què és? Cervesa. Ah, sembla que et patrocinen, eh? Ojalà em patrocinessin. Bueno, mira, aquella dona està dormint. La Sílvia, la Sílvia, enfoca la Sílvia que està. A veure, un ball eròtic, diu, eh?
A ese cucu. El cucu que quiere toda España, senyor Ramon. Bueno, quan vindré al programa teu? Que el va... Home, quan va venir, me'l va desenxufar tot i va tancar-lo. I l'han tornat a enxufar. Efectivament. L'hauré de tornar a tancar. Ja quan, a finals de temporada ja veurem. Bueno, hauria de fer una secció jo, eh? Sí, quina secció faria? Donar-li una mica de cordura a aquest programa. Quina secció faria? Home, no sé, ara tinc les dicotomies al carrer Major i alguna cosa, perquè tenia un becari que m'està fallant una mica. Un saludo. Atenció que ve la Silva Petit, eh? Pot expulsar això, senyor Ramon? No. Grava això, grava això. Mare meva, quants nòvios té la Silva Petit, eh? Estoy un poco fresca, eh, con tanto nòvio. Golfa. Això és molt de Reus, eh? No ve portar el Chartres? Ni un trago, eh? Se ve tu. Vinga, a l'hora, a l'hora. Jo sigui el vermut de Reus, el xartrés de Tarragona, el licor d'arròs de l'Ebre, mos va tot. Uf, soy muy fuerte. ¡Pa dentro! La gent de Reus que no sabe, no sabe. Però què és això, tio? Lo, lo, lo. Lo, lo, lo. Hombres. Laura Rovira. Què tal, David? Com ha anat la calçotada? Bé, ara és el final, hem quedat aquí els quants. Mira, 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 això és l'afició. Mira, mira. Què tal la calçotada?